I pel que fa a l'àmbit educatiu, aquest matí han començat les votacions al claustre universitari de la Universitat Pompeu Fabra via votació electrònica. Marina Ayala ens informa des de la plaça Gutenberg. Bon dia, Marina. Com està la situació en aquests moments? Avui a la universitat s'està vivint un clima electoral per la jornada de votació del nou claustre universitari, tot i que recordem que des de la setmana passada ja estava disponible el vot electrònic avançat a través del campus global. Aquestes eleccions es fan cada 4 anys i a la votació es trien un total de 121 membres representant a diferents col·lectius, com ara professors, alumnes i personal de l'administració i serveis. Aquests membres són els que posteriorment s'encarreguen, entre d'altres funcions, d'elaborar i reformar els estatuts de la universitat i de vetllar pel seu compliment, i també de debatre aquells assumptes que afecten a la comunitat universitària. El rector Jaume Casals va convocar les eleccions el passat 9 de febrer i durant les últimes 2 setmanes els candidats han dut a terme la seva campanya electoral. Avui mateix es podran conèixer els resultats, tot i que es té previst que no serà fins al 23 de març que es podran conèixer definitivament els candidats electes.